Estàvem fent un canvi de nom i vam dir, va, doncs aquest nom ens agrada. I va ser idea meva. Pau, sempre dius això i va ser idea meva, és igual, no començarem. No, ara no. Quan li agafa la mà, no passa el temps, saps que t'estimo, mai m'ha passat, no sé què sóc. Som un grup de pop en català que acaba de treure un disc de cançons d'amor, la cosa més típica del món, intentant fer-ho amb la nostra essència, explicant qui som i sobretot parlant de les experiències que hem viscut i de com ens agrada viure. És molt important perquè, a part de que és el barri on hem nascut, és el barri on ha crescut bastantes generacions de la nostra família i també perquè sempre que hem marxat hem acabat tornant gairebé per necessitat vital. Hem crescut aquí, tots els nostres col·legues, o la gran majoria, som d'aquí o dels barris del cantó i crec que ser a Sant Andreu és una mica una personalitat. Perquè quan sent un... Yo tengo un grupo con otra hermana que se llama Aquelarre y un día íbamos a hacer un concierto, Mayo no pudo venir y le dije a Pau si quería hacer algo, entonces empezamos a ensayar en casa y decidimos que era una buena idea hacer eso, que nos entendíamos mucho y a partir de allí pues empezamos a tramar el primer EP. Sé morir, sé viure, sé fer pondre el meu sol. Hem decidit que el nostre proper disc, o sigui, potser aquest sí que l'havíem planificat d'una manera diferent, havíem decidit fer un disc conceptual, que era una cosa que no havíem fet mai a la nostra vida ni ens havíem plantejat, però per fer el quart disc sí que et diria que hem decidit fer el que ens vingui de gust. Quines són les millors cançons que tenim? Anem a treure el disc i que estigui guapo i ja està. Clar, és que l'amor és una cosa que pots explicar de moltíssimes maneres, en moltíssimes situacions i que al final és una cosa que viu la gent des de que té 5 anys i s'emmiralla amb algú fins que en tens 90 o 100, no? Vull dir que és una cosa que pot arribar a molta gent i també era la idea de parlar d'una cosa tan universal. En nuestra casa siempre se ha hablado de las emociones, de lo que nos pasaba. Siempre, por ejemplo, nos han dado todas las opciones de las parejas que podríamos tener, de los géneros que podríamos tener. Hablar de amor es sencillo si tienes confianza, ¿no? En realidad, de amor o de sexo o de lo que sea, ¿no? Ens hem fet grans amb la militància també una mica, de base, de moviments socials, i aquí és on hem mamat més punk, a lo millor. Els moments de dubte. La Marina Ginestà era una dona que estava ficada a moviments polítics, però sobretot era periodista. De fet, va escriure una novel·la, va guanyar un premi, que no me'n recordo quin és. La vam conèixer a partir d'aquella foto que té a l'Hotel Colón. Sí. Estàvem fent un canvi de nom i vam dir, va, doncs aquest nom ens agrada. I va ser idea meva. Pau, sempre dius això i va ser idea meva, és igual, no començarem. Ai, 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 això ho has gravat? Passeja. Perquè hem canviat de productor i perquè hem decidit això, tirar cap a sons més experimentals i provar coses diferents. I creiem que era interessant apostar per una persona jove que ens produís el disc, que ho ha fet el Cesc, el Xico, i ell té uns referents que no són els nostres. O sigui que la gent escolti el nostre disc i segueixi dient això sona Ginestà, però alhora que sigui una mica més mogut, perquè també ens ve de gust ballar una mica. Aquest any hem començat a experimentar en això, que fa un temps érem un poc unos palos, així que sí, és present, però no ens movíem, i ara estem començant a moure'ns i jo crec que tirar cap aquí i seguir també amb els cintes, potser una mica més de tralleta, una mica més de distor. Una mica més de guarreo, sí. Sí. Hola, som Ginestà i ens podeu escoltar a totes les plataformes. I si voleu buscar algun concert ho podeu mirar a la web de ginestamusic.com. Adéu. Quan li agafa la mà, no passa el temps, saps que t'estimo, mai m'ha passat.